la Berta se'ns va acudir després de veure un conte molt senzillet, que tenia 4 o 5 pàgines per nens de 3 a 7 anys i que parlava d'un nen que se sentia sol i creava un robot que li era amic. A partir d'aquí vam pensar, les nenes també poden imaginar. I perquè totes les coses han de tenir un nom, perquè no es poden canviar. Per exemple, perquè les mans no es podrien dir cadires. Llavors, com que té tanta energia, vol preguntar moltes coses, però el cervell li va molt ràpid, no té temps d'escoltar i el pare la fa frenar i li diu, escolta, si no escoltes no ho prendràs. Papa, Fent que sortissin totes les... Papa, Sí? com es fa la mantega? La mantega, la molècula fent que surti una pasteta. Llavors la pasta... Sí? Per què els vaixells suren per damunt dels oceans? Berta, escolta! Si vols aprendre moltes coses, hauràs d'escoltar les respostes. La Berta és una nena que representa que té entre uns 5 i 6 anys, és una nena molt curiosa, molt espavilada, això t'avala bastant a la seva família, però l'ajuda a imaginar i seguir investigant per aconseguir crear el seu millor amic, que serà un robot. Construir! Uau! Uau, que xulo! Molt bé! Passadís? Carrer? Cotxe? Moto? Molt bé, robot! I el robot és una imatge d'ella, també és un robot amb moltes ganes d'aprendre, pregunta moltes coses i ella, que ha rebut el missatge del pare, també li fa la mateixa reflexió. Berta! Sí? On viuen els unicorns? Berta! Sí? Qui va inventar les ulleres? Els robots? Necessitem ulleres? Robot, escolta, si vols aprendre moltes coses, hauràs d'escoltar les respostes. I ara, a dormir. La Berta va ser un conte que jo vaig escriure en l'any 97, o sigui que ja té 25 anys. I llavors un dia em va trucar la Lídia i em va dir, escolta, vull fer una obra de teatre del teu conte, de Ricard i el seu robot, i bueno, lo convertirem en una noia, la Berta i el seu robot. Robot, bé, robot content, vull ballar, vull ballar, vull ballar, vull ballar. Aquí hi vam afegir les emocions, l'aprenentatge amb el pare, en aquest cas, que parla amb el pare, totes les preguntes que fa ella per aprendre del pare, les reflexions que li fa el pare, i barregem l'estima, el respecte cap a l'altre, perquè quan el robot s'equivoca, ella té paciència, l'ajuda, l'ensenya, la solidaritat, la il·lusió. Em poso aquest gomet de color lila i així tothom pot saber que estic trista. I quan m'enfado em poso aquest de color negre. Però saps què, robot? Que gairebé mai els faig servir, perquè jo sempre estic contenta. El repte per mi va ser el fet de representar una nena que fos una nena, no una noia, dona, representant una nena. Està molt bo. Que bé, li agrada. No mengis tan ràpid, robot, el papa diu... Mal de panxa. La música és del Marc Sambola. Llavors, el que també tenia molt clar, que volia que fos una música molt senzilla i que els hi quedés molt ràpid al cap dels nens, i ho va aconseguir, va fer una música molt bonica.